El Consorci d'Aigües de Tarragona recorda els 40 anys de la llei del mini transvasament amb un llibre sobre Antonio Faura. L'exemplar l'ha editat el propi CAT en una edició que aquesta setmana s'ha començat a distribuir via online. El llibre, de 100 pàgines, està basat en una conversa que mantenen el periodista Tomàs Carot amb el polític tortosí Antonio Faura, ponent d'esta llei quan era diputat de la UCD amb Adolfo Suárez. També inclou la salutació de l'actual president del CAT, l'alcalde de l'aldea, Javier Royo, i amb un fragment de les memòries de Jordi Pujol, que destaca el paper fonamental que va jugar Antonio Faura. El periodista Tomàs Carot destaca que el llibre aporta informació de primera mà de com es va negociar i materialitzar el mini transvasament d'aigua de l'Ebre al Camp de Tarragona. Va explicar moltes coses i després posar-ho una mica en ordre, no? Però, a part, ha explicat i ha aportat moltes coses. I d'aquella època, en un intent de cop d'estat pel mig i tot això, veure les correlacions, el paper dels polítics, el paper dels aragonesos, per exemple, que sempre han recelat respecte a Tortosa i han posat tants de pals a les rodes com han pogut i més. L'essència de la llei 18/81 va consistir en obligar per llei a l'Estat a que per trasbassar 4 metres cúbics per segon d'aigua de l'Ebre, primer calia recuperar-la. Una recuperació que va justificar-se formigonant tota la xarxa de reg dels dos canals paral·lels al riu Ebre, que eren i són propietat de les dues comunitats de regants. Per això sempre hi va haver veus crítiques dient que els beneficis de vendre l'aigua només havien beneficiat als regants, però no al territori. És la primera vegada que no es detreu aigua del riu. És a dir, la fórmula era dels 10 metres cúbics d'aigua que es perdien als canals cada any, 10 metres cúbics per segon, se va buscar la fórmula de, si es revestien els canals, una part, és a dir, un màxim de 4 metres cúbics per segon, podia anar a distribució d'ús de boca industrial i solament de la província de Tarragona. Com s'explica el llibre titulat Antonio Faura 18/81, el projecte sempre va ser rebutjat pels partits d'Esquerra i per la coordinadora antitransvasament, que en aquells anys no tenia encara la força que després va tindre la PDE, quan el pla hidrològic de José María Aznar va aprofitar la llei 18/81, però va anar més enllà proposant ja no mini-transvasaments, sinó dos macro-transvasaments de 1.050 hectòmetres cúbics. La PDE actualment continua contra els transvasaments i diu que l'estratègia actual del govern consisteix en preveure bancs d'aigua i molts mini-transvasaments per saltar-se la directiva Mar d'Aigües, la qual cosa sí que dona importància jurídica a la llei 18/81, ideada per l'exdiputat Antonio Faura, motiu del llibre. El que no ha canviat 40 anys després és que encara una vintena de municipis de la vora del riu Ebre no tenen resolt el seu abastiment d'aigua potable perquè el pla de restitució que va aprovar el govern de Zapatero per protegir la població davant el procés de descontaminació de residus d'Erquim i Aflix encara no s'ha executat. És a dir, el Camp de Tarragona sí té resolt el problema d'abastiment d'aigua, però el territori sedent encara no.